Amb el mòbil es captura el codi QR que et du a la pàgina web de Peix Nostrum. Allà s'introdueix la numeració que apareix al dors per obtenir tota una sèrie d'informació de la peça. Estem treballant perquè et surti la foto del barco, el nom del pescador, el dia que s'ha capturat, el dia que s'ha desembarcat i on s'ha comercialitzat. El 2015 les confraries de pescadors d'Eivissa van posar en marxa l'etiquetatge peça a peça de la llagosta i el 2016 el de 22 espècies dins de les conegudes com peix fort, entre elles rotges, raps i galls de mida grossa. A l'abril d'enguany han fet una passa més amb aquest nou etiquetatge de color i forma diferents i amb un codi QR. Des de l'any 2008 que vam crear la marca Peix Nostrum i es va fer per diferenciar el peix que és autòcton de l'illa d'Eivissa, capturat per les embarcacions de l'illa d'Eivissa, del que venia de fora. El que nosaltres creiem que no és normal és que un client quan paga per una llagosta eivissenca, doncs ja que la paga, que no l'enganyin, que consumeixi una llagosta eivissenca i la sàpiga identificar. La gent quan entra te ve demanant el peix d'aquí i ja en l'etiqueta doncs ja tot diferència. No pots enganyar gaire, o sigui, estigui molt clar. Quan veu que el peix està etiquetat, doncs està més confiada de que saps d'aquí. És molt important per enterar-nos exactament de lo que estàs comprant, de d'on viene, de tot, lògicament. L'etiquetatge de Peix Nostrum peça a peça va ser pioner a tot el Mediterrani. Aquesta etiqueta viatja també als restaurants on tanca el seu cicle en acabar en mans del consumidor. Ensenya l'etiqueta i li ensenyes que ell sàpiga d'una forma real que és un producte local, que és un producte eivissenc. Crec que la gastronomia eivissenca el fonamental és la matèria prima i com a tal doncs, el Peix Nostrum té que ser per un bullit de peix o bueno, per el que sigui. A més classificat estigui molt millor. Es preveu que el codi QR estarà activat abans que acabi el mes.